World Painter, una de les millors eines per solucionar els teus problemes per fer terrenys customitzats a Minecraft. Comencem! Avui farem una illa gegant amb generació customitzada. Començo, com veieu, utilitzant l'aplicació Paint per dissenyar una mica la forma que tindrà la illa i per ubicar una mica els elements que hi hauran a cada lloc, pobles, boscos, etc. Així, un cop al World Painter, puc anar mirant el Paint i puc decidir com fer les coses de manera més detallada i més aptes per la construcció que voldré fer allà posteriorment, ja que després voldré afegir construccions en un vídeo futur, us ensenyaré. Llavors, un cop tinc el prototip de la illa que m'agrada, passo al programa World Painter. Si el voleu descarregar, hi ha molts tutorials a Google, és 100% segur, aneu a la pàgina web oficial de World Painter, busques World Painter per Google i ja et surt, i descarregues la versió que et vagi millor per al teu processador, 32 bits o 64 bits. I també has de pensar que per fer-lo anar has de tenir Minecraft instal·lat i també has de tenir el Java instal·lat. Jo en un principi no el tenia i no sabia per què m'anava. És a dir, mira que tinguis Java instal·lat en el teu ordinador perquè si no, no podràs executar-lo. Executem el programa i li donem Ctrl més N per crear un nou projecte. Llavors selecciones la llavor que tingui el món si vols posar-li una llavor predefinida. Has de triar la mida que vols que tingui el món i pots també afegir la versió. La que està en default sol ser la 1.16, jo canvio a 1.19 per poder-ho adaptar a les últimes coses. Llavors vaig a l'apartat de pinzells custom per triar el pinzell que més m'agradi a mi i utilitzo l'eina de desnivell. Aquesta eina serveix per crear muntanyes i també per fer mars. Amb clic esquerre fas les muntanyes i amb clic dret baixes el nivell fins que hi hagi aigua en el terra. I així, fent el clic dret, vaig fent tot el mar i així component la forma de la illa. Un cop la illa té la forma que jo desitjo, començo a construir les primeres muntanyes, com us he dit, amb el clic esquerre. Així vaig fent muntanyes principals i al voltant d'aquestes muntanyes més petites per fer una millor transició cap al terra. I així vaig fent fins que el terreny em convenç. I llavors passo a pintar el terreny. És a dir, perquè si no les muntanyes poden ser de terra i si jo vull unes muntanyes nevades o muntanyes de pedra, doncs haig de canviar amb l'eina de pintar. Per pintar has d'anar a l'apartat de terreny, tries el bloc o combinació de blocs que vols utilitzar per pintar i llavors a les eines agafes la primera, que és la que té forma d'esprai, i recomano ara sí utilitzar un pinzell default, en aquest cas el pinzell que té com forma de puntets, perquè farà la millor transició entre tots els pinzells, ja veureu. També us recomano regular la intensitat del pinzell depenent de la zona que vulgueu fer perquè la transició sigui més lleu o més forta. I un cop pintat tot el terreny, aquesta és la part més llarga per mi, començo a posar tots els biomes i després de pintar també tots els biomes, agafo i començo a ficar arbres custom. Aquests me'ls he descarregat, us posaré tots els links de descarga a la descripció i vaig mirant els models que tinc descarregats i vaig elegint els que més em convencen per a cada zona. Llavors anem a filer, exportar cap a Minecraft i esperem que tot el procés acabi. Obrim el món dins de Minecraft i ja ho tenim. Aquí veig les praderies, algunes muntanyes de les principals que havia fet envoltant la vall. Aquí tenim el bosc negre, un bosc de pins gegants, el bioma dels altiplans, de la maceta. I finalment aquí trobem la illa a part, travessant l'oceà. Així mons customitzats. Veieu, aquest ja és el segon món que us penjo de terreny custom, l'altre és aquell de la ciutat que ja l'estic avançant i ja hi ha més cases. Si voleu un tour en aquests mons, poseu-ho en els comentaris i especifiqueu quin perquè ja en portem dos.